Rosa Serra, que va ser mestra de l'escola Ronsana durant sis cursos fa prop de 40 anys, no ha deixat mai d'escriure, sobretot contes. També ha fet recerca històrica d'educació per a la Universitat de Girona, però la seva passió literària l'ha dut a les narracions infantils. Dijous va presentar a la biblioteca la seva darrera obra, un conte de fades. De la mà d'aquests éssers fantàstics, l'autora celebra la seva vintena publicació amb un conte de contes, un viatge al món dels somnis que es fan realitat. L'obra és un homenatge a la literatura i a aquestes narracions que tan estima. Hi ha una real molt fonda explica contes, molt, i entre la transmissió oral i el valor de tot el que hi ha dintre d'un conte, de llenguatge, d'amor a la vida, de respecte, de valor a la naturalesa, eh? a les persones. Un conte de fades s'estructura amb un pròleg, una presentació, 12 capítols, un epíleg i un colofó. És un llibre ple d'aigua que ho embolcalla tot amb un somni final, aixecar una muntanya de mar. Dijous, però, la muntanya que es va aixecar a la biblioteca va ser la d'aquestes flors que hi van anar portant antigues alumnes de Rosa Serra a l'Escola Ronsana, a tercer, quart i cinquè de GB, quan van sortir a llegir alguns passatges de la seva obra. Serra va deixar petjada al centre docent. A mi m'ha agradat estar aquí, tenir, doncs, recordar els moments doncs, que la Rosa Serra doncs, havia sigut la nostra mestra i clar sentir l'altra -la, vegada doncs, a parlar, la manera doncs, com expressa, eh, com escriu, explicar doncs, tot el relat del conte doncs, que ha escrit, doncs, és, bueno, una sensació molt bona, molt positiva i molt agradable. La Rosa és, és una mestra doncs, que ens ha deixat una, una petjada molt important i volíem estar amb ella, doncs, acompanyar-la amb, amb aquest acte. Torno a Santa Eulàlia és el meu lloc de, com de referència. És el meu de referència. Sí. Aquí torno i em sento que sóc a casa. Una cosa que es pot dir de pocs llocs, doncs a mi em passa amb Santa Eulàlia. La presentació d'un conte de fades va tenir un contrapunt musical. La violinista Núria Martín va interpretar la suite irlandesa i camp per a la pau de Martí Carreras.